Bon dia, i ja tornem a estar aquí, en aquest cas per comentar el tercer i últim cas de resolució de sistemes d'equacions amb tres incògnites pel mètode de Gauss. En aquest cas veurem que tindrem poca feina perquè tractarem els sistemes incompatibles, és a dir, sistemes que no tenen solució. En vídeos anteriors hem vist sistemes compatibles determinats, em sembla que teniu cinc exemples fets, que eren sistemes que tenien una solució única i em sembla que havia afirmat quatre exemples, si no recordo malament, de sistemes compatibles indeterminats, és a dir, que tenien infinites solucions. Doncs ara els sistemes són incompatibles. Incompatibles vol dir que no tenen solució. Per exemple, anem a intentar resoldre pel mètode de Gauss aquest sistema tan maco d'aquí. Recordeu que a l'hora de fer-ho, doncs convé que les equacions estiguin, bueno, que les X siguin positives, no? Un consell que us deia, abans de passar matrius, convé ordenar i arreglar una mica, no és obligatori, però és recomanable. Per exemple, no m'agrada que aquesta X sigui negativa, el que puc fer és multiplicar tot per menys. Doncs aquí veieu que menys X ha passat a positiu, això a negatiu, això a negatiu i això a negatiu. L'última l'he multiplicat per menys. I ara ja es podria passar matrius, amb la matriu, o es podria ordenar, jo el que he fet és passar matrius i després ordenar-ho, és igual, eh? és indiferent. Doncs vinga, recordeu que a partir d'aquí, quan és un número per X, un número per Y, un número per Z i un terme independent, i les tres equacions segueixen aquest model i esquema, ja es podia passar matrius, o la matriu de coeficients és la matriu formada pels números que multipliquen la X, la Y i la Z respectivament, eh? 1 menos 3, 5, 2 4, 2, 1 menos 1 menos 3, que aquesta d'aquí, una raia, i completo amb els termes independents, 2, 1 i menys 2. Recordeu que per diagonalitzar també convenia que les equacions estiguessin en ordre, al terme de les X. Així, per exemple, el que faré és, doncs mireu què faré, eh?, posaré la primera, aquesta d'aquí, les dues comencen amb 1, però he triat aquesta, és igual, eh?, perquè aquí hi ha un menys 1 i aquí hi ha un menys 3. I si no tenim en compte el signe, és més fàcil, eh? l'1 és més petit que el 3, eh? Agafem el valor absolut. Per tant, aquesta la posaré la primera, és igual això. Eh? La segona agafaré aquesta d'aquí, perquè també comença per 1, i per últim posaré la que comença per 2. De manera que està ordenat amb ordre de x1, 1, 2. I com aquest consti és amb aquest, doncs intento ordenar per ordre de y sense tenir en compte el signe. De més petit a més gran, eh? però tenint en compte només el valor absolut. Doncs el 3 és més gran que l'1 si no tinc en compte el tema dels signes. Vale? I ara a partir d'aquí recordeu que el que s'ha de fer és diagonalitzar la matriu de coeficients. No? Fèiem la línia aquesta i intentàvem aconseguir aquí un 0, aquí un 0 i aquí un 0. Com s'aconseguia un 0 a partir d'aquí? Doncs sempre a partir de la primera. Recordeu que consistia en fer el mètode de reducció de fet. Doncs a la primera li resto la segona o a la segona a la primera. És igual, seguiré l'ordre de la sempre primera menys segona, ¿vale? Faré primera menys segona, 1 menys 1, 0, menys 1 menys menys 3 és menys 1 més 3, que és 2, compta amb els signes, la primera menys la segona, menys 3 menys 5 és menys 8, i menys 2 menys 2, que és menys 4, he fet la primera menys la segona. Ara vull aconseguir aquí un 0, recordeu que aquest 0 d'aquí també es aconseguia a partir de la primera, ¿vale? Sempre a partir de la primera. Aquest 0 a partir de la primera i aquest 0 que volem aconseguir sempre a partir de la primera. Doncs què podem fer? La primera la multiplico per 2 i li resto la tercera. Doncs vinga. Primera per 2 i li resto la tercera, eh? Aquí ho he posat i ara ho faré mentalment. 2 per 1 és 2, menys 2, 0. Aquí ho teniu. La primera per 2, 2 per menys 1, menys 2. I li resto la tercera. Compte amb els signes, eh? I amb el càlcul mental. 2 por menos 1 menos 2. Menos 2 menos menos 4 es menos 2 más 4. Y menos 2 más 4 es 2. Conta mal signas. Aquí está la multiplico par 2 y le resto a esta. 2 por menos 3 menos 6. Menos 6 menos 2 menos 8. Perfecta. La primera la multiplico par 2 y le resto a la tercera. 2 por menos 2 menos 4 menos 1 menos 5. ¿Vale? He multiplicado la primera par 2 menos la tercera. Ara vull aconseguir, per acabar de diagonalitzar la matriu de coeficients, necessito un 0 aquí. Sempre ho fèiem a partir de la segona. Doncs n'hi ha prou que resti, ho fèiem a partir de la segona, per no perdre aquests zeros de vista fent operacions. Si resto la segona menys la tercera, ja ho aconseguiré. La primera fila la deixo igual, la segona també, i ara per la tercera. 0 menys 0, 0, i no perdem aquest 0 d'aquí. 2 menys 2, 0. Menos 8, menos menos 8, és menos 8 más 8, que també és 0. Menys 4, menys menys 5, és menos 4 más 5, que és igual a 1. Per tant, he fet segona menys tercera, eh? Compte amb els signes. I ara no m'ha donat que tot això siguin zeros. Això, quan donava tots zeros, recordo que la Z podia ser qualsevol valor i era compatible indeterminat. Ara s'ha anul·lat la matriu de coeficients, però en canvi... El terme independent és diferent de 0. Doncs ara veurem que passa una altra història. Eh? Anem a passar el sistema perquè la matriu ja està diagonalitzada. Doncs vinga, 1x-1y-3z igual a menys 2. Aquí la teniu posada. Segona, 0x, passo d'ell, 2y-8y, 2x, perdó, menys... No, aquí m'he equivocat, ho estava dient bé. 0x, fora, 2y, ara sí... Menos 8Z igual a menos 4. 2Y menos 8Z igual a menos 4. I ara, doncs, arriba una contradicció. Seria 0X, 0Y, 0Z. Recordo que l'objectiu de última equació, quan això ho tinc diagonalitzat, era trobar la Z. Doncs agafo només la informació de Z. 0Z igual a 1. I ara què passa aquí? Que 0 multiplicat per un número sempre donarà 0. No pot donar un número que sigui diferent de 0. Ho veieu? 0 per un número no pot donar diferent de 0. Per tant, si aquest número és diferent de 0, això és impossible. 0 per un número nunca puede dar un número diferent de 0. Una altra manera de veure-ho és que si el 0 està multiplicant i passa dividint, intento i a ja la Z tampoc puc. Em dona 1 dividit entre 0 i això no té una solució clara. 1 entre 0 es dispara infinit quan parlem de límits. 1 entre 0 no es pot calcular en aquest cas. Aquí no estem parlant de límits, eh? estem parlant de nombres determinats. 1 entre 0 no es pot calcular. ¿vale? Per tant, és impossible. Com no existeix el valor de z, perquè és impossible això d'aquí, que 0 per una cosa me dé algo diferent de 0, aquest sistema no es pot fer. Si no existeix la z, no té cap sentit trobar la y i no té cap sentit trobar la x. Per tant, Impossible, no té solució, i el sistema és incompatible. Incompatible vol dir que no té solució. És un sistema sense solució. No hi ha cap valor de X, de Y i de Z que simultàniament satisfagi les tres igualtats a l'hora. Aquí teniu el primer exemple de sistema incompatible.